L'Angle del Miramar, el programa de motor de Ràdio Mollet. Conduït i presentat per Álvaro Rodríguez, Eva Utrero i Àlex Bermúdez. Molt bones, us donem la benvinguda a l'Angle de Miramar. Aquest serà el programa de motor que us oferirem des d'avui a Ràdio Mollet. Jo sóc Álvaro Rodríguez i al meu costat m'acompanyen Eva Utrero i Àlex Bermúdez. Setmanalment anirem actualitzant-vos sobre tota l'actualitat i novetats que tinguem al món del motor. Cap dir que el nom del programa és en honor a la primera corba del circuit de Montjuïc. Així que venim preparats i eufòrics amb aquest cap de setmana que hem tingut totalment apassionat al circuit de Catalunya, amb la Fórmula 1, Fórmula 2, Fórmula 3 i F1 Academy, i doncs passarem a explicar-vos una mica com funcionarà aquest programa. Eva Utrero, molt bona tarda. Molt bona tarda. Bueno, explica'ns una mica. Emocionada per la nova etapa. Aquí a Ràdio Mollet, amb l'Àlex i l'Àlvaro. No ens coneixem de res. Hem fet una prova junts i aquí som. I aquest cap de setmana hem compartit espai al circuit amb un munt de persones, però hem compartit espai al circuit de Barcelona-Catalunya, Montmeló, per veure el motor, que és el que s'agrada. El que ens uneix. Àlex Bermúdez, què tal? Hola, molt bona tarda. Què ens explicaràs tu? Faràs la secció sobre les quatre rodes, principalment, doncs, quines categories cobriràs? Sí, efectivament, doncs bé, la meva secció, Fórmula Sprint, tractarem de molt a prop la Fórmula 1, però també les categories satèl·lits que solen acompanyar-la, com la Fórmula 2, la Fórmula 3 o la F1 Academy. Estupendo. Aleshores, l'Àlex s'encarregarà de les quatre rodes, les categories així més populars de dins del món dels cotxes. La Eva s'encarregarà de les motos, de les dues rodes, a la seva secció sobre les dues rodes, i jo m'encarregaré de les categories minoritzades, les que seran, doncs, aquestes categories que potser no tenen tanta popularitat, però sí que tenen carreres de molt alta qualitat, molts pilots espanyols i catalans, i on trobem el que es diria el tomate, on trobem molt contingut i molta qualitat de curses. Doncs, si us sembla, comencem amb la primera secció d'Eva Utrero. Passem a sobre les dues rodes. Bueno, pues aquesta serà la meva secció sobre les dues rodes. Jo sóc una apassionada del món del motor, però sobretot de MotoGP, i el que comporta això, que és Moto2, Moto3, les categories inferiors com el Junior GP, tot el que envolta les dues rodes. Allà hi seré jo veient a la tele per poder venir els dimarts amb tota la informació i explicar-vos-la. Avui volia començar parlant de... no han tingut gaire moviment aquest cap de setmana amb les dues rodes, perquè tot el protagonisme s'ho han portat al Gran Premi de casa de Fórmula 1. Però sí que volia parlar de l'estat de salut de la pilot del campionat de Superbikes. Ha tingut una categoria per les dones i ha fet el World W-CR, i a la primera cursa, que va ser a Misano el passat cap de setmana, aquesta pilot va tenir un accident. Ha sigut traslladada a l'hospital i el seu estat és greu i l'han induït al coma, però s'espera que millori perquè les seves constants són estables. Vam tenir un cap de setmana bastant accidentat al Misano fa 2 setmanes i encara tenim lesions presents d'aquest cap de setmana. Un exemple d'això és aquesta pilot, Mia Rudsen, que està patint unes seqüeles i de moment unes lesions bastant greus i que posen en perill potser la seva continuïtat al campionat dins d'aquesta temporada i no sabem si la vinent, perquè estan en coma, estan en una situació bastant complicada.
és una pena perquè era la primera cursa de la història d'aquest campionat i només tindrà lloc a 6 Gran Premis de Superbikes, no aniran a més llocs aquestes pilots. Sí, al final és un campionat nou que es fa amb la Yamaha R7. Som... bueno, no vull dir que som uns grans experts dins del que són les curses de motos de petita cilindrada, però sí que hem estat veient que en els últims anys sobretot la categoria de Supersport 300 ha donat molts problemes en el sentit de seguretat en pista. Molts rebufos, molts accidents per rodar en grup d'una manera massa agressiva, i ara, quan hem fet el campionat aquest amb les noies, doncs ens hem trobat amb uns problemes molt similars i que han donat lloc a accidents molt greus. Bueno, li estem donant lloc i a mesura que vagi passant el temps esperem que solucionin aquestes coses i puguin rodar totes a la vegada i a l'hora, com tots. Bueno, també volia parlar de... Bueno, és que això ha sigut molt trist en el nostre primer programa, però bueno, li desitgem tot el millor a la Mia. I d'aquí anem per una cosa més que ens agrada més, que és el Mercato de MotoGP, que ens agrada parlar d'això a nosaltres. El Mercato. El Mercato. Aquí també hi ha tomate. Hi ha tomate. I, bueno, com Bezzecchi ha signat per Aprilia i serà company de Jorge Martín i ha signat per 2 temporades, se'n va de l'UBR 46. Inesperat? Per mi també. Tu què opines, Àlex? Sí, jo la veritat és que jo pensava que potser Aprilia s'enfocaria en un altre tipus de pilot, no sé, Joan Mir, alguns d'aquests que potser doncs, també es rumorejava que podrien passar a una moto més competitiva, però bé, jo crec que pel Bezzecchi doncs, deixa la Ducati però passa a una fàbrica oficial i que també és una oferta atractiva per ell. A mi en relació amb aquest tema m'ha sorprès bastant, tot perquè justament aquest mateix cap de setmana hi ha hagut molt moviment al Mercato de Superbikes amb una notícia sobre Toprak, que amb el seu mànager Kenan Sofoglu, si no m'equivoco, crec que he mencionat bé el nom, han comunicat a BMW que volen córrer a MotoGP l'any vinent. I clar, jo el primer que vaig pensar era que aquesta Aprilia seria pel Toprak. Sembla que no. Sembla que no. Després, què més tenim dins de d'això de Toprak, què us sembla això de passar de Superbikes a MotoGP quan normalment el canvi natural és de MotoGP, quan ja no ets competitiu t'envien a Superbikes? Bueno, Toprak no sé exactament com ha estat la seva carrera i per què no ha entrat al Mundial des d'un principi, però jo crec que té nivell de sobre com per córrer a MotoGP. Al final és un tema una mica de diferents tipus de carreres esportives i no crec que... Depèn del pilot al final. Sí que hi ha pilots que van millor en motos de carrer, que al final són les Superbikes, i les motos GP li queden una mica gran, però en el cas de Toprak no crec que sigui així. Serà curiós, jo tinc ganes de veure'l. Jo també. I bueno, acabem amb un cara a cara que han tingut 2 llegendes del motociclisme com són Dani Pedrosa i Jorge Lorenzo. A mi me l'han colat amb això, Jo pensava que s'anaven a pagar de veritat, És que jo també pensava. Però no el veia jo, el Dani Pedrosa, No. Molta diferència de pes, Bueno, però s'han pujat al ring d'una manera més interessant, amb una entrevista mútua entre el pilot català i el pilot mallorquí. I aquí també hi ha tomate. Ens ha deixat titulars. Sí, aquí hem tingut una informació que fins ara era inèdita. Sí, totalment. Com el Jorge Lorenzo diu que si hagués pogut li hagués fotut un cop de puny. Tant a Pedrosa com a Márquez com a Valentino. Sí. Molt salseo que hem tingut en aquesta entrevista i que recomanem molt. Sí, jo la recomano perquè és que em va deixar... És com... No hem tingut mai aquesta informació, no sé ara amb tanta informació què farem, no? Sí, fins i tot s'han atrevit a dir que ells en el seu prime serien capaços de guanyar tots els pilots actuals de MotoGP. I això és molt fort. Això no sé. Això és un comentari molt fort. Molt abusarat. I jo crec que tenen raó.
però s'ha de ser un gran campió per estar tan segur com per fer aquesta afirmació. És que a Dani Pedrosa li va faltar el campionat que es mereixia, però bueno, ja són opinions. Bueno. Va tenir molta mala sort també amb les lesions. Sí. El Mundial de Pedrosa MotoGP, que se'l mereix, jo crec que és una majoria absoluta. O sigui, no hi ha dubtes en això. Aleshores, de les motos em sembla que ja estem, o sigui que passem a la secció Fórmula Sprint amb Àlex Bermúdez. Bé, doncs, com no podia ser d'una altra manera, el plat principal d'aquest cap de setmana, com dèieu, ha sigut el Gran Premi d'Espanya de Fórmula 1 a Montmeló, i jo crec que ha sigut un èxit en audiència, en expectació, més de 125.000 espectadors que es van congregar el diumenge, i un total de pràcticament 300.000 persones a tot el cap de setmana, que són una de les millors xifres tant d'un dia de curses com d'un cap de setmana a la Fórmula 1 de Montmeló. No estàvem els tres sols, pel que es veu. No? No, ni tan sols el divendres, que ja va ser un dia bastant intens. Jo, sobre aquest cap de setmana, i abans de començar a analitzar-ho, vull dir que l'hem de recordar, aquest cap de setmana, perquè aquest cap de setmana pot haver marcat un abans i un després en el que és la història del circuit. Ara mateix el circuit està patint moltes pressions per part de diverses entitats que li poden posar en perill de cara a mantindre la Fórmula 1 i el circuit ha demostrat que pot donar una resposta, ha donat una resposta i ha estat un èxit, ha estat un cap de setmana fantàstic, tant a nivell de curses en pista com d'organització, almenys jo personalment que vaig assistir igual que els meus companys, no vaig tenir cap problema a nivell organitzatiu, pàrquing superbé. Sé que hi ha gent que no està tan d'acord amb el tema del pàrquing, això és un debat de sempre, però al final el tràfic és el tràfic, i en general doncs, ha estat un gran premi molt important pel circuit i des d'aquí animo a tothom a anar al circuit més que mai. El circuit necessita que el cuidem ara mateix, més que mai, i ara és el moment d'anar al circuit. El motoresport està en un moment molt bonic de la seva història, estem tenint uns anys espectaculars, unes categories brutals, i el circuit, sobretot al final de l'any, tenim una sèrie de caps de setmana on hi ha categories de moltíssima qualitat. Tenim la FRECA, tenim la Fórmula 4 espanyola, tenim el GT World Challenge, i és el moment de cuidar el circuit i d'anar tothom a apoyar aquesta entitat. Jo sobretot agraeixo els ponts d'aigua i de crema solar. Han estat molt bé en cuidar els espectadors. Totalment. En comparació amb el 2022 jo crec que s'ha fet un gran avanç, i mira que jo pensava que al ser el dia de la Revetlla de Sant Joan, ja quasi juliol, jo pensava, si ja va fer calor al maig, imagina't ja quan és estiu, però no. És veritat que el temps va respectar, però també a nivell de comoditats del circuit ha estat molt millor en comparació amb altres anys. Sí. Anem aprenent any a any. I fora del que és tema espectadors, com ha estat l'activitat a pista? Bé, doncs ha tornat a guanyar Max Verstappen. Sé que això no és una sorpresa per ningú, però sí que és veritat que vist el cap de setmana doncs no ha sigut coser i cantar pel pilot de Red Bull, ja que bé, la pole va ser dissabte per Lando Norris, i si bé diumenge va estar pràcticament tota la cursa en la primera posició, Max Verstappen no va guanyar amb tanta comoditat. Bueno, ja últimament ja li està passant que s'ha de treballar més les victòries, però bé, jo crec que va acabar la cursa a poc més de 2 segons d'avantatge, no? Sí, McLaren va aprofitar que tenia una mica menys de degradació que Red Bull i va aprofitar per allargar el primer stint de Norris. El que va passar és que jo almenys no vaig acabar d'entendre l'estratègia. Estava molt bé fins al moment de la segona parada, sí, on per mi van ficar el pneumàtic tou massa aviat. Sembla que, a banda que el McLaren i el Red Bull estan molt a prop i que al fons qui va trencar la carrera va ser Russell amb aquesta sortida, va ser qui va després frenar a Norris en la seva persecució a Max Verstappen.
i qui va provocar aquest gap entre els dos pilots que després es va pagar a final de cursa i que no va permetre a Lando apropar-se a lo suficient a Verstappen, ja que va ser una lluita que va estar primer a les primeres voltes i després a meitat de carrera més o menys, o amb una lluita cos a cos preciosa. De les que dius, val la pena pagar l'entrada per veure... Totalment, i això que ens han dit 1000 vegades, no, és que és un circuit dolent perquè no es pot avançar. No es pot avançar, doncs ara resulta que sí. I per fora va estar una lluita que forma part d'això que comentava abans, de la importància que ha tingut aquest cap de setmana pel circuit. Molt bona sortida de la George Russell, a sobre dient que es va inspirar... A lo Fernando Alonso. A lo Fernando Alonso. A mi m'encanta quan ho vaig escoltar. A mi em va recordar moltíssim, eh? Sí, és veritat que és una mica diferent, ja que en aquest cas doncs, va per fora, però... Russell és alonsista. No, la veritat que va ser una sortida espectacular. Els va agafar a Verstappen i a Norris, els va agafar una mica... Sí, jo crec que Norris es va centrar massa en Verstappen i això ho va aprofitar molt bé Russell. No esperaven res per darrere. No, estaven en una lluita entre els dos, que no et deixo l'interior, l'exterior, tal, i Russell va aprofitar el rebuf dels dos i els va ficar un exterior per la primera corba, que aquesta sortida és... Jo vaig cridar. No, sí, totalment. La grada de peu va ser brutal. Jo tenia un amic molt racialista al costat meu i pràcticament anava en córrer i quasi se li cau de l'emoció. O sigui, va ser brutal. No, va estar tremendo aquest gran premi. Un gran premi d'aquests d'estratègia que tenen tota la cursa pegat a la pantalla esperant que passin coses i que de vegades passen. En aquest cas, doncs, no vam tenir aquest avançament final per la victòria, però vam estar bastant a prop. I de cara a final d'any, compta amb McLaren. Constructors, sobretot, no? Sí. Sobretot Mundial de Constructors. Jo crec que el problema que ha tingut McLaren en aquest cap de setmana és que, de la mateixa manera que Red Bull està tenint una mica de problemes amb Checo Pérez, o Piastri, que està una mica endarrerit en relació a la posició on està Max, podem veure com McLaren, que sempre ha tingut a Piastri al davant, ara, en aquest cap de setmana, ha estat una mica desaparegut. I Piastri era la clau per la victòria de Norris, sobretot amb aquesta estratègia canviada. Perquè en el moment que Verstappen para i cau per darrere de Piastri, aquí Piastri ha de fer un tap com... Ha de fer la de Pérez a Abu Dhabi 2021. T'anava a dir, literal. I no va fer. Té la missió de company d'equip de fer-li un tap brutal a Verstappen perquè no passi pel rest del món i per obrir-li una finestra a Lando Norris per poder aturar i sortir, potser no davant de Max, perquè això ja és massa exagerat, però sí per sortir amb més comoditat, més a prop del Red Bull. I Piastri no va complir amb la seva labor de company d'equip, va tenir... Bueno, el va avançar a la corba 7, que és una corba que és estrany que n'hi hagin avançaments, i aquí estava la clau de la victòria, en Òscar Piastri, jo crec. Al final, a Verstappen, tot i tenir un cotxe amb rendiments similars, és molt difícil parar-ho. És un pilot que és molt bèstia, però clar, si tens dos cotxes és més fàcil que si tens només un. Ens vam quedar amb les ganes d'avançar a Max Verstappen. L'últim que recordo així més de gresca a la grada va ser quan va adelantar Max Verstappen, que la grada de Carlos Sainz va dir a la de Max Verstappen Andrés Iniesta. És l'últim ja que vam passar, perquè... Bueno, ja tirem per l'humor. Sí, ja què farem, no? Ens hem de resignar. Sí. Ja. Sí. Des de quina corba vau veure vosaltres la cursa? Jo vaig estar entre la corba 8 i la corba 9, a la Pelús, un joc fantàstic. Tu, Àlex, estaves Jo estava a final de recta al costat de la sortida de boxes, a la tribuna J, que per cert recomano moltíssim, es veu molt bé. Jo mai he vist la Vas veure Russell bé, eh? Vaig veure la sortida, el començament de la lluita entre Russell i Norris, o sigui, molt bé, la veritat que ho vaig passar molt bé. Després, important a destacar, Mari Boya, guanyador de la cursa sprint de la Fórmula 3, una carrera que va tenir una topada
inesperada dels pilots de Entre els Trident, sí. Entre els Trident, que bueno, hi haurà hagut més que paraules dins del box perquè amb 2 cotxes davant complicat gestionar aquesta situació amb un accident de per mig. Sí que no és el mateix, després parlarem, però entre els Trident i després els Invicta sí, els virtuosos a Fórmula 2. A Fórmula 2 a destacar el setup de Dams, perquè van aconseguir 2 podis a la carrera principal i bueno, en general, Fórmula 2, carreres bastant tranquil·letes, Fórmula 3, la carrera sprint molt bona, la carrera principal del diumenge potser no tant, i després la F1 Academy, que bueno, va tenir almenys la cursa del diumenge bastant tranquil·leta. La del dissabte sí que va tenir bastantes topades més, però en general molta qualitat de curses al circuit. S'ha notat moltíssim que ja no tenim la xicana d'abans de l'última corba. Això afavoreix moltíssim els avançaments a la corba 1 i en general, com diem, un cap de setmana que canviarà la història del circuit. Sí, jo en quant a la Fórmula 3 dic que el de Mari Boya ha sigut la primera victòria, que jo crec que pot ser un punt d'inflexió important, guanyar 10 punts i estar ja a la 9a posició del Mundial. A Fórmula 3, des del punt de vista també nacional, Pepe Martí, que potser doncs, per la seva gran carrera diumenge pot sentar una mica curt, però bé, jo crec que pot ser interessant pels 2 pilots nacionals a veure de cara al futur com evolucionen. Que per cert tenim cursa aquest Gran Premi, aquesta setmana tenim Gran Premi d'Àustria, Fórmula 1, Fórmula 2 i Fórmula 3. Perfecte, doncs amb un temps superlimitat passem a la meva secció, les categories minoritzades. Doncs bé, aquest cap de setmana les categories minoritzades no han estat tan minoritzades. Hem tingut IMSA a les 6 hores de Watkins Glen, IndyCar i Campionat d'Europa de karting de la FIA. A la IMSA doncs, hem tingut una victòria del Porsche número 7 a mans de Felipe Nasser i Dane Cameron, seguit del Cadillac U de Renger van der Zande i Sebastian Bourdais, i un podi tancat pel Porsche 6 a mans de Mathieu Jaminet i Nick Tandy. A l'MP2 va guanyar el 88 de Niklas Nielsen amb Lilou Guadux i Luis Pérez Compang. A la categoria de GTs vam tenir doble podi català amb una victòria d'Àlex Riveras al costat de Ross Gunn a la categoria de GTD Pro, i a la categoria GTD la victòria va ser per Philip Peris, Indy Donge i Russell Ward, amb el nostre Albert Costa, que va fer una tercera posició al costat de Cedric Sbirrazzoli i Manny Franco, amb el seu Ferrari. També a IndyCar vam tenir victòria del nostre Àlex Palou, seguit de Colton Herta i Alexander Rossi a Laguna Seca, i a la NASCAR va guanyar Christopher Bell. Per acabar, no ens podem deixar de parlar del karting. Campionat d'Europa a Eslovàquia, on a la categoria OK va guanyar Tibor Ramaisker, i a la categoria júnior Dries van Langenkock va repetir victòria que també va aconseguir a Chiva, València, a la primera ronda. I a destacar la 8a posició del pilot espanyol Bosco Arias, que està sent el seu primer any en internacional i està demostrant ser un pilot de moltíssima qualitat. Aquí ja li ha posat ull a sobre Fernando Alonso. Bosco Arias ve de l'equip DPK i ara mateix està en pleno creixement i amb un futur amb bona pinta. Per aquesta setmana tenim 24 hores d'Spa del GT World Challenge, corre Dani Juncadella. També tenim NASCAR a Nashville i la Siam Euroseries a Wackersdorf, a Alemanya. Per lo que són les 2 rodes, tenim el Gran Premi d'Assen, als Països Baixos, i bueno, esperem que tinguem més del que parlar sobre les 2 rodes la setmana que ve. Totalment. Doncs fins aquí arriba aquest primer programa de l'Angle de Miramar, i us esperem la setmana vinent amb tota l'actualitat del que haurà passat aquest cap de setmana. Moltes gràcies, Eva Utrero, Àlex Bermúdez. Això ha estat tot el nostre primer programa i ens veiem la setmana vinent amb més motor. Amb molta il·lusió la setmana vinent. Vinga, adeu.